Què tal? Bona nit, benvinguts un dia més a Diari, a Lleida Televisió. Gràcies per acompanyar-nos. Avui al programa parlarem del llibre No digas a nadie en qué trabajas, de l'Albert Duchamp. Un recorregut força interessant pels 40 anys dels serveis penitenciaris catalans des que van ser transferits a la Generalitat de Catalunya. Tot seguit l'anàlisi de l'actualitat informativa de la jornada. Avui el farem amb Kevin Requena, amb Carles Rossinyol, amb Xavier Quinquillà i amb Roger Melero. Una actualitat que, com sempre, arriba molt carregada. Arrenquem el programa des d'ara fins al punt de les 11. Som els de la Diari. Benvinguts. Doncs, com dèiem, avui encetem el programa parlant de llibres. El sonarà estrany perquè Sant Jordi ja ha passat, fou la setmana passada. Doncs bé, nosaltres volem continuar parlant de llibres i de presentacions de llibres que s'han fet a la capital del Segrià. El passat divendres, dia 25, es va presentar a Lleida el llibre No digas a nadie en qué trabajas, de l'Albert Duchamp. Un recorregut força interessant pels 40 anys dels serveis penitenciaris catalans des que van ser transferits. I avui volem parlar precisament d'aquest llibre perquè ens acompanya el seu autor. Albert Duchamp, benvingut, gràcies. Bona nit, Santi, gràcies a tu. Un plaer que ens acompanyis en el dia d'avui. Bueno, pel que he vist, el llibre està tenint una acceptació molt important. Ja ho vas poder comprovar el dia de Sant Jordi, oi? Sí, efectivament, sobretot en primera instància de part del que són els membres del col·lectiu de presons, que aquesta era una de les preocupacions, que veiessin versemblant el que és una novel·la, també és un assaig, i sobretot que es veiessin reflectits. En aquest sentit estem molt contents, i també per aquestes mostres de curiositat de gent que és aliena al medi però que considera que estem fent una descripció bastant poc convencional pel que s'ha vist fins ara. Vaja, que la crítica des de l'interior, des dels propis professionals que treballen als centres penitenciaris ha estat positiva, ha estat bona. Els inputs que t'han arribat són bons. Sí, tot crítiques constructives. A més, som un col·lectiu que no... Són com els miners o els estibadors, que quan ha de dir alguna cosa no es calla res, i en aquest cas, doncs, diguem, totes les crítiques han estat constructives i les he agraït molt, sí. Un col·lectiu que des de fa uns quants anys està patint de forma especial, no sé com qualificar-ho, però podríem potser dir-ho, un cert maltracte per part de la pròpia administració, en aquest sentit, per tot el que està succeint i per tot el que està passant i per totes les demandes que estan realment fent. Estaries d'acord? Perquè tu continues, és a dir, tu ets funcionari de presons i continues en actiu, no? Sí, no he deixat de trepitjar el pati i sí que he vist aquesta deriva, que a vegades el progressisme mal entès et porta a desatendre una part important del que és la funció pública, que són els treballadors. I aquesta crítica que fem en aquest llibre possiblement també sigui extrapolable no solament als Mossos d'Esquadra, sinó a la gent que es dedica a l'àmbit de l'ensenyament o de la salut. 40 anys. Com eren els centres penitenciaris fa 40 anys? Bé, clar, aquí estem parlant d'aquesta pregunta, segurament vosaltres també la sabeu perquè tenim un centre que és Ponent, que diguem que arquitectònicament està una mica deixat de la mà de Déu i diguem que està també una mica obsolet. Al marge d'aquestes estructures obsoletes hem de tenir en compte que es procedia d'una dictadura franquista. I bé, inicialment el govern, en aquell cas de Convergència, va fer un esforç molt important a l'hora d'assumir aquestes competències i dotar presons d'un segell propi. El problema és que possiblement una qüestió que inicialment era ben intencionada, en el pas del temps s'ha anat pervertint i fins i tot els mateixos interns en molts àmbits han vist empitjorar la seva realitat. Molt bé. És a dir, no tenen res a veure ni els presos de l'època, ni els treballadors de l'època, ni els centres penitenciaris de l'època amb els d'avui en dia. Efectivament. Amb les problemàtiques també que hi ha avui en dia. Per què no digas a nadie en qué trabajas? El títol d'entrada ja és un títol provocatiu. Sí, és una miqueta nosaltres, insisteixo, com altres sectors, sobretot els que veuen el perill de més a prop, som gent que estem acostumats a anar a la contra
i començar doncs, amb aquesta partícula negativa doncs, donava una mica una referència de qui som. A partir d'aquí doncs, hi ha també doncs, un extracte d'una conversa d'un funcionari més veterà a un més antic, o sigui, a un més jove, que li explica una miqueta l'estigma que hi ha, no? de part d'un sector de la societat per la gent doncs, que treballa amb uniforme. Molt bé. Si haguéssim de dir a qui va adreçat aquest llibre, a qui va adreçat? Va adreçat als funcionaris de presons o a la societat en general perquè conegui realment com són, què és el que passa dintre dels centres penitenciaris? Sí, t'entenc. Vull dir, sí que és veritat que com a presa de contacte, com a homenatge i com a reconeixement a un col·lectiu, en certa manera va adreçat als companys, però realment el que ens interessa a nosaltres, i com el col·lectiu al que pertany, que és Marea Blava, és una miqueta fer pedagogia d'una realitat del sector que nosaltres considerem que ni des del Centre d'Estudis Jurídics, ni des de la Conselleria de Justícia, i molt menys des de la majoria de mitjans públics, a vosaltres us escolpo en aquest cas, doncs no s'ha fet aquest esforç i nosaltres hem decidit fer una pedagogia del que és la realitat del funcionari i que es pugui arribar a entendre a tots els àmbits. I aleshores l'objectiu és això, també arribar a la resta de la societat, classe política, administracions, perquè vegin de forma novel·lada, no? Perquè aquesta és una altra de les qüestions interessants del llibre, que fas aquest repàs d'aquests 40 anys als centres penitenciaris, però ho fas en forma de novel·la, no? Sí, potser inicialment havíem concebut la història una mica en la línia d'alguns podcasts que hem fet, també a nivell històric, on tractem temes d'una forma d'assaig. El que passa que nosaltres, un dels objectius és concebre el servidor públic de serveis penitenciaris com un ens humà, que és una cosa que a vegades crec que deliberadament s'ha intentat ocultar. I la millor manera d'humanitzar el col·lectiu era intentant buscar uns personatges amb una problemàtica pròpia, amb un entorn molt concret, que d'altra banda tampoc és gens diferent de qualsevol ciutadà català o fins i tot de la resta d'Europa i de l'Estat. Per què estan tan mal vistos? Entre cometes, perquè no tothom veu malament els funcionaris de presó, però per què el funcionari de presó ha estat sempre un personatge mal vist? A veure, he de dir que aquesta etiqueta correcta, o aquest estigma, també es fa servir, no és una qüestió massa diferent de països com França o Itàlia, no? Segurament aquí a Catalunya hi ha el factor que el català mitjà sempre ha estat bastant al marge del que és la tasca de funcionari. I això també ha contribuït una mica. També la història, de dir, clar, ostres, Puigantic va morir a la presó Model. I això, per exemple, és un estigma que funcionaris que han entrat a treballar 30, 40 anys després, doncs en certa manera també arrosseguen. Vull dir, hi ha molts factors que allunyen, sobretot el tema de l'uniforme és una qüestió que a vegades pot resultar, causar un cert rebuig. Per tant, és una qüestió, que és inherent, en certa manera, el català, tot i que el funcionari, quan es rebel·la contra la injustícia, jo crec que no difereix gaire de les revoltes que han pogut haver-hi amb la canadenca l'any 18 o tota aquesta qüestió de la Rosa de Foc, és a dir, som tan catalans com el que més. Està clar. Què trobarà el lector, aquell que estigui mirant l'entrevista, aquell que va venir a la teva presentació a la llibreria Caselles el passat divendres, dins del llibre? Què trobarà en aquest recorregut d'aquests 40 anys dels serveis penitenciaris catalans? Sobretot moltes revelacions del que s'ha explicat a nivell oficial i del que els funcionaris comenten en boca seva, i en certa manera també crec que es podran identificar en el dia a dia d'un treballador penitenciari, perquè si ens parem a pensar, hem vist moltes pel·lícules de policies, pel·lícules de soldats on tenen dona, tenen fills, tenen problemes per arribar a final de mes. A nivell cinematogràfic, per exemple, la vida d'un funcionari a casa seva és un autèntic misteri i és una qüestió que nosaltres volem posar al damunt de la taula. Què es trobarà
un lector quan vegi aquest llibre? Doncs una persona normal que fins ara no s'havia trobat. Fins ara s'ha trobat un senyor gras, calb, amb bigoti, amb molt males puces i amb molt poques ganes de treballar. I un funcionari és bastant més del que fins ara hem estat veient en el cinema i a la literatura. Molt bé. Estàs satisfet d'haver-ho convertit en una novel·la de ficció que pot ser molt atractiva, en aquest cas també pel lector? Estic satisfet per l'acollida que ha tingut, perquè és una tasca complicada, no? Sobretot ajuntar històries d'anècdotes que tothom t'explica, preparar uns personatges que estan inspirats en tothom però en ningú en concret i aconseguir tirar-ho endavant, tot i que sí que és veritat que aquest llibre no neix d'una inspiració creativa, sinó que neix sobretot de la ràbia i la incomprensió que el col·lectiu ha patit. A mi m'hagués agradat tenir la possibilitat de fer aquest llibre des d'una perspectiva més artística i és un llibre que la necessitat i la conjuntura del moment ens ha portat a fer-lo des d'aquesta òptica. I crec que això es reflecteix, insisteixo, amb aquest tarannà satíric. Molt bé. Quant de temps has trigat en fer aquesta obra? El temps, clar, segurament igual van ser uns 8 mesos, el que passa que ha sigut fantàstic el recolzament del col·lectiu. Hi havia gent que et deia, ostres, tu estàs escrivint un llibre? Mira què em va passar, a veure si ho pots ficar a les històries. La tasca aquesta ja d'investigació, però també de recollir anècdotes, experiències, històries, perquè clar, estem parlant de 40 anys i segurament ha recollit molta informació. Una tasca molt minuciosa també de treball de recerca, no? Bueno, això ja tots els funcionaris, jo no sóc una excepció, tots els funcionaris la portem al damunt. És a dir, la frase a l'hora de menjar o d'esmorzar, dir, ostres, si jo escrivís un llibre ja veuríeu, perquè anècdotes en tenim absolutament tots, entre els funcionaris, amb les autoritats que ens governen i també amb aquesta relació que tenim amb els interns, que és una relació molt més fluida i no del gat i el ratolí com a vegades ens volen deixar entendre. És a dir, amb aquesta informació que tenim, qualsevol funcionari està en condicions de fer-ho. Normalment tots ens emplacem al moment de la jubilació, que malauradament està trigant més del que molts voldríem, però que en el nostre cas, sobretot veient el tarannà que ha anat agafant, gent que no coneix prou el medi o el coneix d'una manera esbiaixada, com el senyor Romeva, que es va permetre escriure un llibre que no reflectia el que nosaltres considerem que és la realitat de presons, ens va portar, en el meu cas, a escriure aquest llibre bastant més aviat del que teníem previstos. Molt bé. Els serveis penitenciaris catalans es troben en un moment... Com el definiries? Delicat? Sí, a veure, els serveis penitenciaris... Perquè hi ha molts funcionaris que passaran d'aquí a poc a la jubilació, no sé si hi ha massa relleu en aquest sentit, hi ha moltes demandes que no s'acaben de dur a terme per part de la pròpia administració, hi ha centres penitenciaris com el de Lleida, que quan sentim a parlar els lleidatans no de reforma, pensem que el que s'ha de fer és un centre penitenciari nou i fora del nucli urbà, més que res perquè els propis treballadors treballen en les condicions i els presos també estiguin en les seves millors condicions. No existeix un diagnòstic unívoc del que és la problemàtica. Sí que és veritat que el model penitenciari català ha estat un model d'èxit, ha estat un model referent, però hem de tenir en compte... Parles en passat, ha estat. Parlo absolutament en passat, entre altres coses perquè la societat ha canviat molt, és a dir, ara la problemàtica del delinqüent autòcton amb problemes amb l'heroïna, amb el qual es va tratar el tema de la metadona i tot això ha passat a la història, vull dir, la conjuntura actual tant a presons com en l'àmbit de l'ensenyament és molt diferent, segurament hi ha unes estructures organitzatives diguem, dopades i excessivament engreixades en l'àmbit del Departament de la Justícia, on hi ha molts més càrrecs dirigents que els que puguin haver a la resta de l'Estat, una població, com hem afirmat, de treballadors bastant envellida, una població reclusa de gent que prové de fora, amb les dificultats de relacionar-se i d'entendre els costums. És a dir, és un seguit de coses i per damunt de tot que segurament presons ha deixat de ser el vaixell insígnia de l'administració catalana, la qual segurament ha atorgat més importància a altres conselleries,
Però el problema és que segurament s'ha deixat en mans de gent que desconeix el medi i que, pel que sembla, no està disposada a escoltar l'opinió dels qui treballen i el coneixen, de veritat. No digas a nadie en què trabajas és el llibre que avui ens ha vingut a presentar l'Albert Duchamp, que la setmana passada va presentar a Lleida, a la llibreria Caselles, i és igual si és Sant Jordi o no Sant Jordi, sempre és un bon moment per regalar un bon llibre, i aquest és el cas. Albert Duchamp, gràcies per haver-nos acompanyat en el dia d'avui. Ha estat un Moltes gràcies, Santi, ha estat un plaer i sobretot agrair-vos que doneu veu a aquest col·lectiu que necessita, i realment si s'hagués donat veu en altres mitjans com esteu donant vosaltres els treballadors, segurament aquest llibre no s'hauria escrit mai. Molt bé, sempre al vostre costat, com sempre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Nosaltres continuem la diari d'avui.